projecte pilot comença a través d'una empresa de les Terres de l'Ebre, Ebre Dron. La tecnologia dron ens dona un ventall de possibilitats brutals. Nosaltres hem fet un ventall de necessitats tant a l'administració pública com a l'empresa privada i creiem que és infinit. Els components claus d'aquest projecte ha sigut desenvolupar un dron on embarquem bàsicament un ordenador a bord que té integrat un mòdem 5G. Aquest mòdem 5G ens dona la capacitat de poder realitzar, per una banda, enviar imatges a baixa latència i amb molta qualitat a temps real a qualsevol punt del món i, per una altra banda, poder tenir el control de navegació del dron també a molta llarga distància. L'ús principal que li hem fet en aquest projecte és el tema de les inspeccions a pales d'aerogeneradors amb la capacitat de mesurar i identificar danys i fissures amb intel·ligència artificial des de qualsevol punt del món. Tindre el laboratori a la comarca amb una tecnologia novedosa com la 5G ens dona aquest avantatge d'anar a testejar aquesta tecnologia i donar-li la capacitat a les empreses per poder fer-ho també. L'algoritme que tenim embarcat d'intel·ligència artificial funciona amb unes xarxes neuronals entrenades via machine learning. El que hem fet ha sigut entrenar aquest algoritme per poder identificar els diferents tipus de danys que ens trobem en aquestes pales per a que després una altra empresa, via el nostre informe d'auditoria, pugui realitzar el manteniment. Ha estat vital la col·laboració amb altres empreses del territori perquè ens dona aquest impuls entre administració pública i empresa i, per tant, veure les necessitats que tant les empreses privades com l'administració pública pugui obtenir a través d'aquesta tecnologia dels drons.